Anys després de la pandèmia de la Covid-19, Reus és un dels municipis que encara manté el servei de cita prèvia per la gestió de tràmits municipals. Un servei que actualment s'aplica en diverses oficines del municipi i en alguns casos és la via única d'atenció. Un dels centres que només atén mitjançant aquest servei és l'Oficina d'Atenció Ciutadana. Aquest espai, de moment, no contempla deixar de fer-ne ús de les cites prèvies, segons l'Ajuntament, perquè les instal·lacions no ho permeten. El seu espai i les característiques de l'espai ens dificulta molt el poder atendre sense cites. I aquí, ara mateix, això doncs, no ho podem fer per una falta d'espai. L'Ajuntament es troba ara en procés de solucionar aquesta problemàtica, per tal que l'atenció sense cita torni a ser una realitat a totes les oficines del municipi. El que sí que estem treballant és en poder també treure determinats tràmits o poder fer una depuració també dels tràmits que s'han de fer o que es poden fer de forma sense cita prèvia perquè es puguin fer amb altres oficines, però amb això estem treballant també perquè al final doncs, l'atenció sense cita es puguin fer en qualsevol oficina d'atenció ciutadana de l'Ajuntament i no ara actualment com ho estem fent amb una sí i amb altres. Per ara sembla que la cita prèvia es mantindrà com a alternativa a l'atenció sense cita en algunes oficines i com a única opció en altres, però segons fonts expertes en la matèria, no hi ha cap fonament legal que justifiqui la cita prèvia com la via única i exclusiva per dur a terme aquests tràmits.